L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor fa balanç després dels mesos de juliol i agost. A Tres Generals, en els 2 mesos, han atès 140 consultes i s'han efectuat 127 reclamacions. La majoria d'elles fan referència a la telefonia. Concretament, del total de les 127 reclamacions, 78 han estat referents a aquest tema. Les següents amb els bancs i financeres, gas i electricitat. La regidora de Consum, Mercedes Bañeres, ha destacat que l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, durant els mesos d'estiu, ha estat atenent a tots aquells consumidors que així ho han requerit. Les dades reflecteixen que els consumidors alzirenys no han baixat la guàrdia de la defensa dels seus interessos, tampoc durant el mes d'agost. Aquest fet, segons s'han explicat des de la regidoria, ha estat possible gràcies a que l'OMIC de l'Ajuntament d'Alzira ha continuat prestant els seus serveis durant aquest mes, garantint també els drets dels consumidors i usuaris.